Els grans reptes de l'ADF Montseny Ponent és risc d'incendi, prevenció per risc d'incendi, i s'està fent una franja de seguretat de 50 metres a la C-17. Aquest projecte seria ballar-la i posar-hi cabres pel manteniment del sotabosc de la franja. El que es pretén amb aquesta franja és reduir el combustible disponible, diguem-ne, perquè hi hagin incendis o perquè es puguin crear incendis a la vora d'aquest eix, i alhora ballar tot el perímetre o tot aquell perímetre que pugui ser possible de ficar una malla cinegètica per poder tenir un ramat permanent de cabres perquè faci el manteniment del sotabosc i d'aquest combustible que hem eliminat prèviament. Actualment, aquí en la zona on estem fent la franja, tenim un pastor, diguem-ne, que està dintre dels àmbits de l'ADF, el qual ja té un ramat, diguem-ne, en funcionament. El meu paper en el projecte de l'ADF Montseny Ponent és, amb l'explotació de cabrum, portar les cabres a pasturar en les neteges que s'estan fent. L'ADF hi guanya, que no té de passar un altre cop a desbrossar, i jo hi guanyo amb que l'alimentació de les cabres la redueixo molt i tothom hi guanya. Dintre l'ADF Montseny Ponent s'ha creat una associació de propietaris Montseny Ponent. Hi ha tots els quatre ajuntaments de l'ADF, que són Aiguafreda, Brull, Tagamanent i Seva. Vull dir, hi ha una gran consciència de tenir els boscos nets. L'objectiu de la franja de seguretat per reduir el risc d'incendi és reduir la massa de combustible i així obtenir els boscos nets. És el nostre principal objectiu.